Soc la Blanca Valdívia, de Col·lectiu Punt 6. Estem fent aquest projecte conjuntament amb Cooperacció. És un projecte sobre apoderament de les dones, sobre eines de diagnòstic i sensibilització, però aquesta part en concret que estem desenvolupant nosaltres és sobre dret a l'alimentació i alimentació sostenible des de la vessant de l'urbanisme feminista i dels territoris ecofeministes. El dret a l'alimentació té molt a veure amb una dimensió reproductiva que passa des d'una acció que hem de fer cada dia totes les persones al llarg de la nostra vida, però a la vegada també té una dimensió de reconstruir el vincle íntim amb el que és cos, territori i terra. Hem fet un mapa d'elements que necessitem tenir espais per repensar com volem que sigui el dret a l'alimentació, que pensàvem que en aquest cas tant la teulada com la gata poden tenir un rol molt important. Necessitem espais de producció com la horta gran i també com petits horts que hi ha en algunes zones de la ciutat, més d'autoconsum, etc. Necessitem tenir espais de distribució d'alimentació sostenible, que per nosaltres és com espais, grups de consum, etc. Mercats, òbviament, mercats setmanals. Necessitem espais per poder cuinar juntes, que hem descobert que hi ha un centre cívic en Sant Pere i Sant Pau, que té una cuina comunitària que es pot fer servir per cuinar. Que no la fa servir ningú. Que no la fa servir. Que és d'aquestes, a més, infraestructures comunitàries que existeixen, però com que no hi ha informació, ningú ho sap i necessiten espais per poder menjar al carrer juntes. Hi ha una extensió d'horts bastant gran que està com una mica en el limbo, que s'hi pot accedir a través del riu, està com bastant tocant el riu, i amb allò li diuen Horta Gran i hi ha una comunitat de regants, però no és un lloc accessible, no és un lloc que es conegui, no és un lloc que estigui com a la ciutat. Tarragona és el centre i després Barris del Nord és otro sitio i Ponent és otro sitio també. Llavors està com una mica al mig, però hi ha una quantitat d'hort urbà que hi ha gent que hi viu també allà i és poc conegut. Tot allò és la Horta Gran. Quan veníem per aquí amb l'Aurora hem reflexionat sobre això, sobre la proximitat que tens amb els vehicles i que la presència aquesta de lo urbano com molt canònic, molt a prop i que té aquesta presència i aquest tall tan bèstia, però a la mínima que et separes una mica podries dir que estàs en un espai en el qual tot i el remor de fondo de la carretera, sembla que estiguis en un espai on això no hagi d'estar a 50 metres. Hi ha un silenci, apareix fauna, apareix l'agricultura, apareix el rec, etc. Entenem que normalment s'ha parlat molt de dret a l'alimentació, vinculat a tots els projectes agroecològics, altres formes de producció, però s'ha oblidat com tota la part reproductiva i de cures que està associada a aquesta tasca. Perquè no és només com arriba, com es produeix el teu aliment, sinó totes aquelles persones i éssers vius que estan vinculats en el procés perquè tu després tinguis un plat a taula i aquest plat després es renti i tornis a tenir aliments a la teva nevera el dia següent. De la ecuación de qué es sostenible y qué no, y la plusvalía, justamente, se ha olvidado de la ecuación poner el animal, Entonces es como al animal le podemos sacar toda la plusvalía que queramos, que luego en la ecuación siempre va a ser sostenible porque está aquí al lado, y es en plan. O sea, no contamos con el hecho de que estamos justamente, además de robando, directamente una vida o explotándola, Entonces, claro, esto está súper vinculado al ecofeminismo antiespecista. Yo creo que es el punto, ¿Por qué? Porque justamente creo que nos da las herramientas completas de entender,
una alternativa a este sistema desde la, digamos, desjerarquización de las relaciones. Y cuando hablamos de androcentrismo, también tenemos que hablar de andro y antropocentrismo, ¿no? Esta peatonalización se ha hecho ahora hace poquito. Esta calle era como un cul-de-sac que simplemente servía para entrar al parking y es de las pocas acciones que hizo el último gobierno en términos de peatonalización y pacificación de calles. Ha pasado ahora un año o lo que haya pasado y 2 o 3 locales que había cerrado se han abierto, los comercios encantados. Quan parlem del dret a l'alimentació i de territori, realment el que necessitem és un suport físic per lo productiu, també, per suposat, com espai de cures, no? També el seu valor en l'esfera personal, no? Pues, com una cura cap a nosaltres, també, o quan, bueno, també les relacions personals, no? Moltes vegades estan articulades per menjar, dinar amb amigues, no? I per suposat el rol que té en la vida comunitària.